Entenem la pràctica psicomotriu com una manera de fer, estar i aprendre dels infants. Ens fonamentem en els principis filosòfics, psicològics i pedagògics de la pràctica psicomotriu de Bernard o Couturier, entenent el cos com a unitat i com a expressió de vida. Cada setmana, dins la sala, hi ha propostes diferents de material, espai i temps que generen reptes perquè les nenes i els nens explorin les seves possibilitats d'acció motriu des d'un joc lliure. La pràctica psicomotriu permet que els infants puguin saltar, caure, enfilar-se, fer equilibris, rodar, rebolcar-se i gronxar-se. Sempre des del plaer del moviment i amb seguretat. Això s'aconsegueix a través de consignes i normes, un sistema d'actituds i acció, i sobretot de la funció de l'adult que acompanya. Entenem l'educació física com una part fonamental pel desenvolupament integral de l'infant. Busquem el coneixement del propi cos i les seves capacitats motrius, fomentar l'activitat física i els hàbits saludables com a font de salut i benestar personal. Promovem l'autosuperació en afrontar els reptes que es proposen, així com el treball en equip i el respecte per les normes, material i companys.